8 de maig de 2008, Festa de la Pau. En motiu de la Festa de la Pau, al maig de 2008, es va realitzar la primera visita comentada al refugi dins de l'itinerari anomenat Itinerari de la Pau. Es va convocar al pati de l'Escola Montserrat, antiga escola de l'Ateneu, 8 avis i àvies que havien utilitzat el refugi l'any 1938 i 1939. Jo era meritori de la Unió de Paletes de Sant Just i esclar, tenia contactes perquè sempre anava a buscar les fulles que feien els treballadors i quan vam fer el refugi jo venia aquí i precisament el 25 de gener del 39 al dematí amb el Marcel Campreciós, que li diem Marceno, vam entrar, que aquí hi havia l'entrada, aquí hi havia l'entrada que feia una cosa com això. I llavors entraves a dins, baixaves per aquí i en tant feien un pou per treure les terres. I allà al final, al carrer Montserrat, també hi havia un pou, però el calat els tapaven, el calat van quedar tapats. I llavors el refugi anava tot això d'aquí, perquè aquest cantó d'allà no van poder posar cap allà, perquè aquí passa la croaca de l'Ateneu, que és una servitud que té amb l'Ajuntament quan van vendre les escoles el 34. Llavors, com és allà, tirava cap allà i acabat d'aquesta casa que en dèiem a Can Lleis, llavors allà hi havia ametllers, que eren de Can Modolell. I a dalt de tot, al carrer de l'Ateneu, llavors hi havia l'altra sortida. Això jo, el 25 al dematí, amb el Marceno, com dic, vam entrar per aquí i portàvem, no sé si espelmes o per posar allò aquells... No de carbur, no, d'oli. Unes coses així, d'oli, i alguna espelma. I vam anar seguint tot això i ho vam deixar a punt pel vespre perquè ja se suposava que entrarien els franquistes. I esclar, la gent llavors hi vindrien. Em sembla que, no sé si és aquell dia que el van estrenar. 3 d'agost de 2009. Comença la recerca. L'agost del 2009, després d'un any de la visita de la Festa de la Pau, comencen les prospeccions arqueològiques per localitzar el refugi a l'indret que havien indicat els avis i àvies a la visita del 2008. 4 d'agost de 2009. Entrem al refugi. El segon dia de recerca, amb l'ajuda d'una fotografia vella d'un grup de noies de l'Escola Montserrat, retratades davant del refugi, van poder localitzar el lloc exacte on hi havia la tapa de formigó que segellava l'entrada. Finalment van poder accedir a l'interior de la galeria, constatant amb sorpresa que les galeries estaven intactes i tot el refugi es conservava en la seva totalitat, tenint una llargada de 160 metres i 9 de fondària. Va ser un dia històric i emotiu. El moment, quan va començar l'emocionant, després d'haver estat tot un dia picant, va ser quan neta la llosa vam dir, anem a obrir. Comença el puntero aquell a fer crac, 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 i surt tot un rengle de forat a pegar els ulls allà. I veus, entre la mitja foscor, uns graonets. Hòstia, ja el tenim. Treus la llosa i llavors és talment... Les pel·lícules d'Indiana Jones, no va per exagerar, Treus la llosa i... l'escalinata que s'hi foten dins. Valent, tots cap endins. Molt serios, molt científics, però l'aventura és l'aventura. Ara el senyor Vicenç Riera té un record del final de la guerra a la boca superior del refugi. Bueno, doncs ja endavant això. Sí. Jo el meu record del refugi, ja vaig explicar l'altra vegada, va ser com els... de tirar una mica més enrere, la fàbrica que va ser després la Benavent, que era Can Sauret abans, doncs hi havia intendència d'aviació al temps de guerra. Can Sauret? Llavors sí, quan va començar la cosa que s'anava acabant, doncs els d'intendència van abandonar la fàbrica aquella que era llavors i tota la gent que se'n va enterar, els meus pares inclòs, doncs es van allà a buscar el que hi havia perquè hi havia molt de menjar allà, molt de menjar que van abandonar. I la meva part és aquesta, vam anar amb els meus pares allà, vam carregar un carretó que ens van deixar, la família Martínez de Sant Just,
i veníem des d'allà pel carrer Major vam tombar el carrer del Neu i davant mateix del Neu van començar a tirar trets i llavors vam abandonar el carretó, ens vam posar dins el refugi, que és aquest on vaig entrar jo i amb els meus pares, vam estar allà un rato, va entrar un soldat que no sabien de qui era, el meu pare va preguntar com està això, no, ja poden salir, no sé què, i l'anècdota que se'm va explicar em va donar galetes i llavors vam sortir fora i sí, el carretó hi era però estava buit, o sigui que no vam agafar res i aquesta és la meva anècdota del refugi. Va entrar per la part de dalt. No, per aquí vaig entrar, hi havia les escales que baixaven aquí baix. Què recorda de l'entrada? Que m'hi posava perquè la mare d'aquella nena, Mare de Mònica. aquella eren molt amigues. I tenia tanta por, anem al refugi, li deia. L'àvia. Si ella no venia, l'àvia sí, si ella no hi anava, jo no venia, no hi anava. Quantes vegades compta que va passar dins del refugi? Potser 2. Un parell. Però només em posava jo una mica més endintre de l'entrar. Entrava per aquesta boca o per la boca de dalt? No, aquesta, per aquesta. I m'he sortit per la de dalt. Per la de dalt hi havia sortit alguna vegada, potser quan havia anat al cine o... Pel cine entrava aquí, per aquí. Perquè obrien aquestes portes, que aquí havia una escala ja hi érem. I quin record té del dintre? Del dintre del refugi? No molt, No molt. Sé que hi havia alguns forats que hi posaven un llum perquè ens hi veiéssim i prou. Comencem a treure terra. Desembre del 2009. Una vegada descobert el refugi, l'Ajuntament va encarregar la retirada de les terres a una empresa constructora local. Les terres havien caigut al llarg dels anys i obstaculitzaven el pas per l'interior. Es van apuntalar alguns trams del refugi per millorar la seguretat i l'accessibilitat. 2009-2010. Difusió i visites. D'ençà del moment de la seva descoberta, han sigut diversos els grups que han demanat visitar i conèixer el recorregut del refugi. Encara que no es pot accedir al seu interior per motius de seguretat, l'Ajuntament ha fet possible la visita a l'exterior d'alguns grups concertats d'escolars, adults i visites tècniques. Tardor de 2009. Planimetria i estudi. En tècnica de mines, Nosaltres som els que hem fet el llibre de les mines d'aigua, les hem recorregut pràcticament totes, i hem recorregut d'aquí al refugi la mateixa tècnica que les mines, les mateixes proporcions, el pou de buitatge tapat a falsa volta per poder fer els retrucs, està la mateixa tècnica. N'hi ha altres veus que el refugi el feien per rasa i coberta, que és una altra manera. Aquí no, aquí és tècnica de mina, pou de buidat, trobar-se, pou de buidat, trobar-se, està fet amb tècnica de mina. O sigui, els que ho van fer aquí, picaria tothom, però els que ho dirigien eren minaires, estic convençut. Presentació del plànol del refugi, 19 de gener de 2010. Després de les feines de topografia, el grup espeleològic Raig-Penats va fer la presentació a l'alcalde, la regidora de Cultura i la cap d'àrea d'urbanisme del plànol del refugi antiaeri construït l'any 38 per evitar els atacs de l'aviació franquista. Amb aquesta documentació, l'Ajuntament va poder començar a plantejar la complexa recuperació del refugi. Que quedi i que sigui un monument que el pugui disfrutar i gaudir. Tal com hem disfrutat nosaltres a la coberta, l'altra gent, i que puguin sortir la tira de treballs i un millor coneixement de nosaltres, del que és el nostre passat. Sabent el nostre passat, tindrem llums clares per saber el nostre futur. Perquè de vegades hi ha la sensació de que la pau és un bé estable i etern. I vostès saben, els que avui ens acompanyen com a testimonis, que això no és així, que la pau és un bé preuat i que es pot trencar moltes vegades quan un menys ho pensa, com és el seu cas.